Hola, bon dia, sóc l'Aitana Donisa, pastissera de la pastisseria Muñoz Colomer i avui us prepararé una crema pastissera, però en aquest cas aromatitzada amb taronja, amb farigola i amb rosa, que és la protagonista. Bé, doncs començarem abocant al cassó una part de la llet, no tota, perquè ens reservem una part per barrejar-la amb el midó. La nata. El sucre. I posarem també la farigola i la pell de taronja. I ho posarem al foc. Mentre això infusiona, anirem a barrejar la llet amb el midó de maicena. És important barrejar la maicena amb fred, amb llet freda, si no, no es dissol bé. Barregem una estoneta i un cop dissol hi podem afegir el rovell d'ou. Lo ideal seria doncs, fer aquesta infusió, deixar-la 10 minuts perquè desprengui bé els aromes, tant la taronja com la farigola, però ara anirem ràpid. En el moment en què això arrenqui el bull, retirarem la taronja i la farigola i incorporarem la barreja d'ou, midó i llet. Ara que comença a bullir, abaixem el foc i retirarem la farigola i la taronja. És el que us deia, eh? Ara l'interessant hauria sigut deixar-ho 10 minuts, però ho fem de manera ràpida. Molt bé, un cop tenim això calent, i podem afegir la barreja d'ou, midó i llet, que amb la temperatura espessirà. Ara és important no deixar de barrejar i posarem, importantíssim, una mica d'aigua de rosa. No gaire. Té un aroma molt potent, un sabor molt potent. Mentrestant, preparem el plat per emplatar. I ara és important no deixar de barrejar en cap moment perquè el rovell no quedi com una truita. Pujarem el foc. Ja veurem que conforme anem remenant, en algun moment començarà a espessir i en aquell moment ja hem de parar el foc, acaba de remenar, i emplatarem. Ara comença a agafar textura. I en aquest moment ja podem parar el foc. No és una crema pastissera, és com una crema catalana. Per tant, la textura no té per què ser molt espessa. Més aviat fluida, perquè en el moment que refreda queda una mica més, amb més consistència. Molt bé, doncs aquí tenim el plat, i abocarem la crema. I ara torno a repetir, això ho estem fent de manera ràpida, però lo ideal ara seria que això refredés, que estigués a la nevera unes hores, i a l'hora de menjar-lo, en el moment just de menjar-lo, hi posaríem el sucre, com farem ara. Doncs ara hi posaríem una fina capa de sucre. És important que cobreixi
tota la crema, perquè la part que no estigui coberta amb sucre, en comptes de caramel·litzar, el que farà és cremar l'ou i fer una espècie de truita. Es pot fer tant amb el cremador aquest, amb el soplet, com amb una pala. I aquí el gust. Hi ha gent que li agrada ben cremat, ben negre, o només una mica d'auradet. A mi m'agrada així. Netegem bé el plat, que sempre queda una miqueta de sucre. I acabem de decorar amb una mica de farigola, que són els ingredients al final que porta la crema, una branqueta de farigola, i en podem posar uns pètals de rosa deshidratada, que és la protagonista de la jornada. I aquí us presento la crema de roses. Que aprofiti!